Benvingudes, camarades. Això que sentiu és La Barra Roja, un programa que fem 3 amics que compartim bàsicament les mateixes idees, que la Unió Soviètica no estava tan malament, que els videojocs no són una pèrdua de temps i que no aconseguiràs tot el que vulguis per molt que t'hi esforcis. Màquina. Benvingudes al segon programa de La Barra Roja. Jo sóc el Dani i aquesta vegada m'acompanyen l'Oriol. Hola. Hola, Oriol, què tal està? Molt bé. Amb una mica espantat, perquè... Perquè qui és aquesta tercera persona que tenim? Benvingut, senyor King Farestag. Hola. Bueno, primer de tot, dir-te que no estic del tot d'acord amb la teva presentació. Jo crec que si ens esforcem molt, sí que podem aconseguir tot el que ens proposem. Vale, vostè és d'aquells, Sí, jo vaig fracassar en l'intent, ja ho explicaré més tard, si s'escau, però crec que l'esforç és la base per aconseguir les coses. T'has d'aixecar, no? T'has d'aixecar. Quan caus, els diamants es forgen sota pressió. Bueno, no ens entendrem. No li fotem ni cap, No, vale? no ens entendrem. Bueno, bon Sant Esteve per vosaltres també. Bon Sant Esteve, bon Sant Sí, Esteve. som a Sant Esteve i m'agradaria saber a què heu jugat. Que heu aprofitat les vacances per jugar alguna cosa? Sí, doncs mira, jo avui vinc del pub aquí. He estat treballant, com tothom, m'imagino, els que tenim la sort de poder treballar i poder ser explotats per poder donar el nostre temps a altres. I els dies de vacances vaig dir, aquest any, aquestes festes de Nadal, jugaré a tope, no pararé, em tancaré a casa no sé quants dies a jugar. I vaig estar jugant al Frostpunk, vaig estar jugant al Project Zomboid i vaig estar jugant a l'Age of Empires. Sobretot al Frostpunk i al Zomboid. I, hòstia, em va passar una cosa que és molt trist, que és que al final tenia un sentiment de buidor després d'estar 2 dies sense parar de jugar. Al final em va venir ganes de treballar, de sortir a passejar, No sé si aquest és el podcast on venir a explicar això, però em va passar, de veritat. Vale, però estem parlant de quantes hores jugant? Va ser 2 dies a saco, A full. Parant per menjar i ja està. A més, la meva parella no estava aquí, per tant va ser a saco. I va coincidir més amb el Zomboid, amb un personatge que el vaig aconseguir desenvolupar bastant, que vaig aconseguir crear-me la meva base, ja tenia bastants skills avançats, i amb una tonteria me'l van matar. Buah. I va ser com... Me'n vaig, plego, s'ha acabat. Aquest món no és per mi. Vaig a obrir la finestra, obrir la porta i surto. No sé si us ha passat alguna vegada aquest sentiment de buidor després de jugar molt. Sí, home, jo per Nadal m'ha passat més o menys el mateix. També vaig jugar moltíssim i llavors ara estic jugant bastant menys. Encara estic amb la ressaca d'haver jugat moltíssim. Veus? La veritat és que sí. Però clar, també penso que el Project Zomboid és un joc que realment et pot deixar molt destrossat després d'haver invertit tant, perquè clar, és un joc que no hi ha segones oportunitats. No, o sigui... és un joc on has d'aprendre a gestionar la frustració. Clar. I està bé, vull dir que en aquest sentit, ara que han passat uns dies, ja està bé, estic bé, ho he superat, tornaria a fer una altra partida. Però en aquell moment vaig estar a punt de desinstal·lar-me'l. Vaig estar a punt de dir, ja està, aquest joc ja no hi jugo més, això és... Clar, a més, com més acumules, o sigui, com més fas, com més avances, pitjor serà la caiguda. Clar. Perquè al final tu més hores li has donat a una cosa que desapareixerà, sí. que és com la vida perquè mateixa. més és irremediable, desapareixerà, segur. Sí. I no sé si ho havíem comentat, però alguna vegada mirant a Twitch segueixo un parell o 3 de persones que hi juguen, i òbviament gent molt més bona que jo, i gent que tenia personatges desenvolupats de fa 3 anys, potser. I després, per una tonteria, el maten. Però com a la vida real, en un univers d'apocalipsi zombi, que et descuides, et mosseguen, estàs infectat, estàs mort. Ciao. Doncs això m'ha passat aquestes vacances de Nadal. L'he jugat bastant, això, el Frostpunk, que m'agrada. És un joc que m'agrada bastant, perquè és molt tranquil, pots anar pausant, pots anar creant, pots anar creixent. Perdona, el Frostpunk és un joc tranquil? Sí. Tranquil·lament pots acabar amb la vida d'uns quants nens? Amb 30 nens, sí, tots treballant. Continua, només volia... Bueno, després tinc un altre tema sobre el Frostpunk, però potser en podem parlar un altre dia. Sí, de fet, el Frostpunk probablement fem un especial, perquè tenim a la Mire, que és una convidada que estem esperant que ens doni, que ens confirmi un dia per venir, perquè ella té moltes coses a dir, especialment ara que s'ha anunciat el Frostpunk 2, que ha sortit el tràiler. Bueno, esperem. Tenim moltes perspectives, anem a veure què tal. Crec que també tenim un nen
que va viure a l'univers Frostpunk, que podríem entrevistar aquell dia. Un supervivent dels treballs forçats, que és una de les primeres lleis que pots fer, que és obligar els nens a treballar. De fet, és la primera llei que... I va superbé. Per recollir aquells ferros tirats a la neu, les manetes dels nens van molt bé. Doncs un dia parlarem del Frostpunk, m'interessa. Fantàstic, sí. Hem de fer un especial. I vostè, doncs, ha jugat alguna cosa? Jo he jugat sobretot al joc de la vida, no? Esforçar-se, caure, tornar-se a aixecar, però també en aquesta nova etapa, que ja us explicaré més endavant, he estat jugant sobretot a familiaritzar-me amb jocs de gran estratègia, perquè crec que la meva nova etapa de youtuber anirà en aquest sentit. Vaig intentar triomfar, ja us explicaré després, en el món dels directes, però per un petit problema no ho vaig aconseguir. I ara, després de reinventar-me, doncs ho tornaré a intentar. Però llavors el que vol dir és que no es va esforçar prou, perquè segons vostè, si s'esforça prou, ho pots aconseguir tot. Si ho vols, si de veritat ho desitges... No facis servir sofismes amb mi, d'acord? No ataquis a la persona, has d'atacar l'argument. És un les bases de la dialèctica. Llavors, bueno, continuem el programa i quan sigui el meu torn ja em faré jo les preguntes, que veig que no estàs gaire interessat en les coses que haig de comentar o no. Bé, jo, una de les coses que em feia més il·lusió... Vols que t'ho pregunti jo? A què has estat jugant, Dani? O sigui, ve aquí i s'empodera el programa per ell, no? O sigui, bueno, perquè ara una de les noves facetes d'aquesta nova etapa és que he començat un podcast. Aquí, amb vosaltres. Molt bé. D'acord? Però qui l'ha convidat? Perquè nosaltres... El meu tiet. A. Gallardo. Hòstia! A. Gallardo és el seu tiet. Ara entenc moltes coses. No ha pogut venir per un tema interseccional. Interseccional? Sí. Què vol dir això? Que creua la dimensió de la raça, el gènere i la classe social? Sí. És la definició que he buscat aquest matí, després de rebre el seu missatge, i és això. És tal qual. Bé, doncs suposo que ja ens ho explicarà en algun moment. Ell, que ho entén, no jo. Sí, d'acord. I sap què ha passat amb el Víctor? O ha de venir o no? No sé qui és. No sé qui és, No, molt bé. Bé. A què has estat jugant, Dani? Jo he estat jugant a moltes coses, en realitat. Jo jugo uns 80 jocs a l'any, més o menys, de manera que des que no ens veiem potser n'he jugat a 10. Per tant, jo ho passaria. No sé, ara estic, per exemple, amb el Lords of the Fallen, que és un Souls-like, i que m'està donant molts bons moments, tot i que ser un joc imperfecte, copia molta fórmula Souls, però... Ordinador Play? Play, sí. El meu ordinador està en aquell punt en el qual jocs nous només tira indies. Ja no pot tirar jocs de gran potència gràfica al meu ordinador. Malauradament, llavors ja aquests són per Play, sí o sí. Bé, ja que vostè està aquí, doncs potser pot cagar el tio amb nosaltres, perquè com sabem... Sí, avui anàvem a cagar el tio. Anàvem a cagar el tio. Llavors no sé si vol cagar-lo amb nosaltres, a veure si li han portat alguna cosa. Sí. Sí? Fem el cagar-tio? Fem-hi. Bueno, doncs vinga, som-hi. Va, qui comença? Qui va primer? No ho sé. Jo en realitat estic presentant, l'han de fer vostès el tio. Va, doncs vinga, podem començar a donar-li el tio o què? Qui va primer? Doncs jo mateix. Però a veure, el tio els fan les dues persones. Clar, els fa tot alhora i llavors surt el que surt. Tothom alhora. I llavors allà el tio retola molt bé el regal i posa de qui són cadascun, però es fa tot junts. Té bona cal·ligrafia el tio. Doncs som-hi? Som-hi. Vinga. Vinga. Molt bé. Vale, jo crec que ja ha rebut. Crec que... Ai, xaval, Vale, molt bé. Vinga, aixequem la manta. Va, aquest tio el vam alimentar bé abans de... Esteu bé? Se li ha de donar mandarines, no? Sempre? Mandarines se li ha de donar. Mandarines al final, no? Se li van donar primer coses més bones. Ok, perfecte, doncs està ben alimentat. Doncs mira, caram, hi ha 2 paquetets aquí. 2 paquetets. Anem a obrir-los. Aviam, un posa... Hòstia, em sap greu. A Gallardo. No ha vingut avui, però tenim el... Jordi Farestek, com es diu vostè? Quin Farestek? Quin Farestek. Potser el pot obrir vostè? I quedar-me'l. Doncs vinga, endavant. Així és com creixen els negocis, Evidentment. Va, no fa falta que Trenca'l.
Hòstia, aquesta gent que conserva els papers, tu ets d'aquests, Dani. No, però tu ets mira, d'aquests. si ho he embolicat en paper de diari. O sigui, el tio ho ha embolicat en paper Sí, de però diari. no és una notícia qualsevol, és el triomf de la democràcia argentina. Sí, hòstia. És que Dishonored 2. un clàssic. Un joc, Un anem a fer clàssic. l'escriure, joc per PlayStation 4, Dishonored 2, doncs, què ens dieu d'aquest joc? Jo no el conec. Dishonored 2 és diguéssim que l'últim gran, en la meva opinió, immersive sim. Està fet per l'estudi Arcane. Ara és part de Bethesda, que la va comprar Microsoft, i és això, és com el millor immersive sim. I és un joc doncs, que juga en primera persona i en el que hi ha moltes solucions, o sigui, moltes maneres d'abordar. I jo havia pensat en el senyor A. Gallardo, que podia encaixar, jo em refereixo al tio, òbviament, havia pensat que el senyor A. Sí que tens pinta de tronc. Sí, soc bastant estricte. Molt bé, doncs... És un joc que ve just després del Dishonored 2. Sí, correcte. És el consecutiu. És el consecutiu. I bueno, li faré arribar... No n'hi ha cap altre, no hi ha un Dishonored 3, per exemple. Li faré arribar al meu tiet, a veure si ara té temps per jugar, esperem que sí. Moltes gràcies. L'ambientació és... jo no li diria steampunk, però va per allà una mica. És una ambientació que barreja doncs això, no? Pues l'època del vapor, molt de metall, molt d'autòmata, i tensions polítiques i tal. Estan molt bé, realment. Perfecte. Moltes gràcies. Doncs aquí hi ha un altre paquet que posa adeu a les carmelites descalces. Uriburi. Sí, és un diari, és una notícia de La Vanguardia. Les notícies tenen a veure amb el joc, que ho sapigueu. Sí o no? Sí. En sèrio? Sí, sí. Ah, sí? Quin currazo. Pues llavors no ho Espera, trec. vaig agafar l'únic Qui? paper que tenia El a tio. casa. Aviam. El tio compra La Vanguardia, sabeu? Aviam, què tenim aquí. Death Stranding, un altre joc de PlayStation 4. Death Stranding. Molt bé, què ens... Death Stranding és bàsicament el primer joc que va fer el Hideo Kojima quan va deixar Konami. I és pues, un joc en què es va atrevir a fer una cosa diferent. És un joc de caminar. Oh, m'encanten. És un joc que jo Contemplatiu? penso que et pot agradar bastant. El tio pensa que et pot agradar bastant perquè és molt de muntanya. Hòstia, que bé. Doncs, sens dubte, hi jugaré. És impressionant, és un món obert que no... O sigui, pensa que has d'anar caminant amb els botons. Que guai, moltes gràcies, Portant tio. pes i distribuint el pes a la motxilla. Sí? Sí. Va d'això. És el joc de ser un repartidor de Globo, bàsicament, però en un context post-apocalíptic molt concret. Guai. Doncs moltes gràcies, tio. Moltes gràcies. Ja hi jugarem i farem un comentari al pròxim programa, va. El pròxim programa potser d'aquí 2 programes. Sí, o potser d'aquí més. D'aquí 2 o 3 programes. Molt bé. Doncs ja hem cagat el tio. Que guai. Molt bé. S'ha Què li posat sembla a molt vostè, aquest costum? Provinciana. Amb això Washington no s'hi va, no? Papa Noel, no? No, a veure... Madrid és molt més cosmopolita. No? Jo he viscut a Madrid, ja us ho explicaré també. Sí? Ja que pregunteu. Molt bé. Bé, doncs passem a les notícies. Avui hem portat una notícia i us portem un clip perquè sentiu primer. Okay. 40 seconds remaining. Ooh. 40 seconds okay. to go. So. Okay. This is it. There's no more eliminations. When this is over, it's over. All right. And Andrew Nye, he's looking around. He's taking his headphones off. What is he doing? Okay. Is he safe? Is he safe? This is bold. Look at it. Crossing his arms. No. The guy is flexing. 19, He's flexing. 18, He's flexing. 16, What is he doing? Look at this guy. Look at 13, 10, 9. Oh, come on! What is 7, this? No! It is all over, boys and girls. Ladies and gentlemen, children of all age, we have our new winner. Oh, man! Doncs bé, això que heu sentit és la notícia que porto jo avui, que sembla com... Bé, un gran enrenou, estem parlant d'e-sports, jocs que es fan en directe, que la gent va veure'l, i es tracta ni més ni menys que el campionat... També, perdona, també podria ser una persona armada que entra en una escola americana. Pel soroll que fa. Vale. Però podria ser, però no és. És el campionat del món d'Excel. Campionat del món d'Excel. Aquesta notícia la vaig veure fa unes setmanes, em va cridar molt l'atenció i vaig pensar que
que era un tema que a mi em podria interessar, que el podria tractar, i llavors avui no porto el desenvolupament a explicar-vos com es fa, que un dia m'agradaria parlar-ne una miqueta, però bé, és per explicar-vos que això, que el CELA va ser mitjans de desembre, es va fer aquest campionat del món d'Excel a Las Vegas, que va guanyar Andrew de Annihilator Ngai, va ser el campió, un australià, que va ser el campió del món d'Excel per tercer any consecutiu i que es va embutxacar ni més ni menys que $30.000. Aquest era el premi per al primer jugador, no sé la resta de jugadors quan se'n van emportar. Pel que hem vist en els vídeos hi ha bastants jugadors, hi havia bastanta gent, vull dir que té pinta de que si rasquem una miqueta en podrem treure alguna més interessant. És el Leo Messi de l'Excel? Sembla que sí, 3 anys consecutius pilota d'or, sens dubte estarà al Saló de la Fama. Pilota d'or no, ratolí d'or. Ratolí d'or. Però perdoneu que us digui, em sembla 30.000 pavos, Microsoft paga 30.000 pavos al primer, el més representant dels seus Excelians. Sí, doncs sí. És bastant exacte, poc. però si s'emporta bastant poc. Poc, no? 30.000 pavos per guanyar una competició Ens podríem demanar la paritat Ja, però és el campionat d'Excel, Dani. Clar, però jo què sé, però tu has vist el tinglado? Jo convido els oients a que vegin el vídeo, perquè clar, allò sembla una competició... És una competició d'esports. És una competició d'esports. Podríem demanar la paritat entre els jocs i les taules d'Excel en premis? Per què han de cobrar menys? Pues sí. Generen menys? Pues sí. Probablement. No, però ara en farem propaganda, posarem els links i tots els nostres oients uniran a veure, pujaran les audiències i el pròxim any segur que ja el premi serà de 300.000. I es podrà comprar una part més gran de desert, aquest senyor australià, no? A saber de què deu treballar aquest tio? Deu ser... Quina edat té per començar? És un xaval? Tenia pinta de per les 20-25 anys. 20-25, eh? Jo vull que sigui un administratiu d'una empresa de carpinteria d'alumini. Saps? Algo així ben... El millor administratiu. Que passa nòmines i com que s'avorreix tant, entrena i... Però passa nòmines a la velocitat de la llum, eh? Clar. Ell fa la seva feina en mitja hora i la resta de les 7 hores i mitja està entrenant pel campionat del món Podríem dir que la seva empresa pot ser l'única que pagui les hores extres que fas en un mes en el mateix mes? Saps que la majoria d'empreses tarden el mes vinent en fer-t'ho? Doncs aquesta és la notícia que portàvem per avui. Intentarem espectacular. Desenvolupar-la per als pròxims programes. Sí, perquè això ha de tenir miga, eh? Això Ha d'haver-hi piques, ha d'haver-hi... Això aquí ha de tenir una fórmula, no? Home, que el tio ja tingui sobrenom, o sigui, Andrew Ngai de Annihilator. O sigui, The Annihilator, concretament de què? De les dades. Anihila dades i les ordena. Algú s'ha dedicat a posar-li sobrenom, és que ja aquí té que haver-hi lore. Sí. The Annihilator. Deu haver-hi, també estaria interessant veure si sempre hi ha el segon, sempre és la mateixa persona, i llavors hi ha aquella cosa aquella superació que algun dia arribarà. Sí, Està bé. Molt bé, m'agrada. Doncs bé, passem a la secció videojocs i política, on unim els punts entre si i ens donem compte fins a quin punt trobem política als videojocs. I avui porto recomanacions per adoctrinar a la canalla, entre 5 i 12 anys. Perquè ja sabeu, si no fas política, la fan contra teu. Els videojocs han sabut incorporar durant la darrera dècada, bastants d'ells, la mirada antiracista i feminista, sobretot, intentant transmetre valors contraris a la discriminació per raó d'identitat de gènere, de procedència, d'orientació sexual o de color de la pell. Molts d'ells, de fet, transmeten avui valors molt positius pel que fa a les cures, a la salut mental o a la prevenció d'actituds masclistes, homòfobes, transfòbiques, capacitistes. Tots hem vist aquest canvi, no? Jo crec que en els últims temps... Sí, però en jocs clarament minoritaris, en jocs majoritaris... Jo penso que en els jocs... O sigui, quan parlem de jocs majoritaris podem parlar dels jocs online, en què sí que hi ha moltes actituds xungues per part dels jugadors, però en els jocs que sí que tenen un argument i que són més pelijuegos, que se'n diu, s'ha incorporat molt això. O sigui, jo què sé, pensa en Last of Us, per exemple, no? Que tens tot allà. En els jocs aquests així més... O God of War, no? Que va fer aquella transformació de passar del machote violador a un home que es preocupa pel seu fill, no? Diguéssim, vull dir que jo penso que sí que el joc mainstream ha entrat bastant tot això. Però bueno, la qüestió és que què passa amb els més petits, no? Perquè aquest tipus de continguts, un God of War, un Last of Us, solen estar més dirigits a adults
o joves o adolescents, i sovint el que passa és que els pares d'esquerres amb criatures no saben ben bé quin tipus de jocs podrien compartir amb els seus fills i les seves filles. Per tot això, avui us porto 3 jocs que incorporen continguts polítics de caire antifeixista o anticapitalista perquè jugueu amb la vostra canalla i respongueu a les preguntes pertinents. Que bé. Mare, per què aquest senyor rodonet amb un puro a la boca i americana és tan dolent? Pare, per què aquests senyors tan enfadats marxen tots junts amb el puny alçat i agitant una bandera roja? Les verdaderes preguntes que vols respondre amb el teu fill. He jugat personalment a tots 3 i penso que aquí en la taula podeu haver jugat algun, però he volgut també contrastar-ho amb el portal familygamingdatabase.com, on els usuaris, que són pares i mares, classifiquen els jocs de manera que tinguin continguts i nivell d'habilitat apropiats per a les diferents franges d'edat. Això era una mica perillós, no? És a dir, estic pensant, si els pares puritans americans es fiquen a treballar amb aquesta base de dades... Però és que ells ja deuen tenir un portal de Christian Parents, saps? Segurament. No crec que sigui, perquè no crec que es consideren ells mateixos cristians, es consideren... No crec que es consideren ells mateixos cristians, es consideren persones normals, sí. No? Bueno, els cristians es consideren cristians, per això, sí. els que són així evangelistes i tal. No, jo vaig estar mirant per sobre i de fet em va semblar generós. Vale. O sigui, era bastant generós. Guai. I després també seguim l'etiqueta PEGI, que ja la coneixeu, que és l'etiqueta que està darrere de les caràtules, que és Pan-European Game Information, i que està destinada a informar els pares abans de comprar un joc, de que no se vagin a comprar un joc en què surtin suïcidis, matances i coses. Per tant, comencem amb els 5 anys. 5 anys, Donut County, desenvolupat per Ben Esposito i distribuït per Angel Matrix, que a més m'ha fet gràcia perquè el logotip són els àngels d'Evangelion. Quin és l'argument de Donut County? Un os rentador, que no sé si sabeu quin animal és, sí, és el mapatge. Bueno, a vegades hi ha qui no ho sap. Un os rentador molt ambiciós intenta gentrificar un barri de Los Angeles obrint forats a terra que s'empassen als seus habitants. És molt fàcil de jugar. O sigui, amb el ratolí, els nens poden anar movent aquest forat i anar fent caure objectes. És un joc de físiques, no? És molt agradable passar el forat i veure com les coses van caient pel forat. I el forat es va fent gran a mesura que engoleix els objectes i acaben passant-se edificis sencers. És una al·legoria de la gentrificació, com el propi autor ha manifestat. Clar que després la gràcia és que els pares i els fills, no, hauran de lidiar amb els habitants del barri que han caigut per aquest forat i no saben el que està passant i comencen a protestar perquè estan apareixent forats al seu barri que s'està tragant la seva realitat. Penso que és ideal per iniciar una bona conversa sobre els canvis que tots vivim als nostres barris i que les criatures també se n'adonen, no? És un PEGI 3, òbviament. PEGI 3 no vol dir que sigui per 3 anys, sinó que el PEGI 3 és la categoria més baixa. Pels 6 anys he portat Pikuniku, desenvolupat per Sector Dub i publicat per Devolver. Pikuniku és una mena d'ésser molt cookie, rodonet, però amb les potes molt allargassades, que recorda de fet una mica a la Petra. A la Petra dels Jocs Olímpics. És tal qual com la Petra dels Jocs Olímpics. Aquest ésser es troba enmig d'un conflicte laboral entre uns robots treballadors i una gran corporació que els explota. És un joc que està ple de llenguatge obrerista, presentat en clau d'humor, i també penso que és una bona manera per iniciar la canalla en la que, com ja sabem, és la contradicció fundadora de la nostra civilització entre capital i treball. Però en un llenguatge molt planer i amb codis visuals molt amables, molt cookies i presentats amb colors pastelosos. Mecànicament és un joc de plataformes, accessible per totes les edats i amb unes físiques molt divertides perquè tu has d'anar movent el Pikuniku i les potes van al seu aire, llavors has d'anar movent-lo. Tu hi has jugat, tots Sí, jo aquests 3 he jugat. Perdona, te'ls has passat? Sí. D'acord. Sí, són a més jocs fàcils, curts, baratos, tot bé. És un PEGI 3. De 7 a 10 anys, i aquí tenim potser una mica la polèmica, és Spiritfarer. Aquest jo el portava per el pròxim programa. Doncs no explicaré molt, però Spiritfarer, desenvolupat i publicat per Thunder Lotus Games, és, en la meva opinió, el joc definitiu sobre les cures i sobre com gestionem l'experiència de la pèrdua dels nostres éssers estimats. La premissa és que Caront, el barquer que acompanya les ànimes fins a l'Hades, vol agafar-se unes vacances i nosaltres encarnem a Estela, que és qui el substitueix en aquesta tasca. Mecànicament és un joc de gestió dins del nostre vaixell, fem créixer plantes, recollim recursos, construïm parts noves del vaixell, però sobretot hem d'administrar les cures que proporcionem a les ànimes que estan en aquest moment de transició, especialment els seus darrers desitjos, que hem de complir abans d'acomiadar-nos
de cadascuna d'aquestes històries de forma molt emocionant. Jo el considero antifeixista perquè, a banda de l'excel·lent tractament que fa sobre les cures, trobem tot sovint històries i comentaris i al·legories sobre violència masclista, racisme, lluites laborals, etc. És un joc lacrimogen, emotiu. Trobo que pot ser un bon recurs per començar a parlar amb les criatures sobre la mort dels éssers estimats i com ens n'acomiadem, però és un Peggy 12. Que això m'ha cridat l'atenció perquè precisament és el que deies tu, no? O sigui, en el portal aquest americà el posen per 7-10 anys i a Europa és un Peggy 12. Es considera ja 12 anys. És que el tema de la mort és... Tractar el tema de la mort amb infants no és fàcil. No és fàcil. No és fàcil. I jo el portava més per aquesta vessant, perquè no, bé, en podem parlar ara, no és que jo... És que, i he començat a jugar, i penso que per el pròxim programa hi hauré jugat una miqueta més, però a mi m'ha agradat això, el tema de parlar de la mort d'una forma normal. Òbviament és traumàtic, és algo traumàtic, però que, bueno, que és algo que amb la nostra cultura és un tabú. I a més aquest joc em sembla que és un joc que és indie. Sí. Em sembla que és hindú, o vull dir, no que sigui indie independent, em sembla que és hindú, ja diria, I llavors em sembla que ensenya com en altres cultures es parla d'un tema que per nosaltres és tabú completament. I jo potser si quan era petit hi hagués pogut jugar, ara alguns temes que estic tractant no els hauria de tractar. No sé si m'explico. Ja. Però jo pensava que ja l'havies jugat i ja te l'havies passat. No hi havia... Vale, tu el que m'has dit que te l'havies comprat. Me l'havia comprat. Vale. No hi havia jugat. Entenia que sí que l'havia jugat. Bé, acabo ja. Tots tres són gràficament molt agradables i atractius, tenen un grau de dificultat molt baix per no frustrar les criatures i, com deia, tenen preus molt baixos. Normalment, amb oferta els pilles per 5 euros o 10 màxim. I bé, després també volia només explicar la raó per la qual excloem d'aquesta llista els que potser són els més populars i fins i tot els més apropiats, depèn de com ho mirem per aquesta edat, que són els Minecraft, els Roblox i tot això, perquè al final aquests no tenen contingut en si, són mons oberts, construïts col·lectivament, que estimulen molt la creativitat i tot això, i donen eines per fer el que vulguem, però clar, els seus universos, els seus continguts, els creen els usuaris i aquí no hi ha control. O sigui, els pares que volen un contingut d'esquerres, allà poden trobar tant contingut d'esquerres com merda feixista, no? Això és molt habitual. Per tant, pares, mares, no sigueu tecnòfobes, les criatures acabaran jugant igual, millor acompanyeu-les vosaltres en aquest fantàstic món de bits i polígons i il·lusions que tant ens agrada en aquest programa. Bé, doncs passem ja potser a la nostra secció central, que és aquella secció en la qual tres homes blancs intenten impressionar a l'audiència, també anomenada en el programa pilot el gall d'indi, o anem a fer el gall d'indi. Uri, què ens has portat avui? Doncs bé, el tema que portava jo avui és arran d'una notícia que va sortir fa unes setmanes. El titular bàsicament era nen hacker filtra els vídeos del GTA 6. Llavors, l'equip d'investigació del programa, que bàsicament aquesta vegada he estat jo i 3 NPCs de l'Elder Scrolls, tots sabeu quin tipus d'NPCs estic parlant, hem intentat buscar i investigar sobre aquest tema, hem intentat remoure les entranyes de Google per treure tota la informació que poguéssiu obtenir i, sincerament, ha sigut una miqueta menys fructuosa del que jo pensava, però aquí va, aquí us explico. Clar, la notícia és una mica xocant. Nen de 18 anys filtra els vídeos del GTA 6 i el posen en un centre d'internament per persones amb discapacitats, a un centre psiquiàtric de per vida. Home, d'entrada aquest titular és fort. És molt fort. Té diversos errors, no? Perquè, primer de tot, amb 18 anys no ets un nen, ets un adolescent. I després, en tot cas, l'haurien d'haver posat a un centre per gent d'altes capacitats. Exactament. Això per començar. Jo per començar vull començar disculpant-nos amb la nostra gran audiència, nombrosa audiència, perquè per segon programa consecutiu estem parlant del GTA, que la gent pensarà que és un joc que ens encanta i precisament no ens agrada ningú. No ens agrada ni el més mínim. De fet, jo he estat, i els 3 NPCs, hem estat rebuscant la informació per veure si podíem treure el màxim de merda possible de GTA i de Rockstar, però en aquest cas tampoc hi ha hagut molt a l'enrascar. Llavors, el titular
és molt cridaner, és molt... Ostres, doncs aquí s'han passat a 30 pobles. Però hi ha una petita història darrere. La petita història és que aquest nen hacker... Bueno, no, abans d'entrada doncs ja aprofitem i expliquem què es veien aquests vídeos, no? Home, hòstia, s'han filtrat no sé quants vídeos del GTA 6, aquest joc serà la puta bomba, fiquem el nen en un centre psiquiàtric perquè ha filtrat informació confidencial. Bàsicament, què es veia en aquest vídeo? El GTA 6 ha de sortir el 2025. La informació que la gent que en sap més o menys ha pogut veure en aquests vídeos bàsicament és que sembla que hi haurà com un mapa bàsic que es anirà ampliant amb DLCs, gran estratègia de màrqueting, Rockstar Games, inflant-se les butxaques, òbviament, que es podran fer posts i jugar també a través de les xarxes socials dintre del joc. Gran incorporació, molt bé. Ningú podia sospitar. Em sembla, a més que amb altres GTAs ja hi havia coses d'aquest tipus, em sembla que hi havia notícies, bueno, no me'n recordo, però a mi tampoc no és que me'n sorprenés molt. Pots traficar amb cotxes, vale? I em sembla que més o menys també... Amb cotxes robats, no? Amb cotxes robats. Bueno, el joc es diu GTA des de fa 20 anys. I que això sí que posava que hi hauria més interacció amb els edificis. Abans era un món obert on tu podies entrar en alguns edificis, amb la majoria no. Sembla que ara hi haurà més interacció, no només amb edificis on pots entrar, sinó en pubs, bars, jocs, apartaments, el que sigui. Doncs, pel que jo he llegit, bàsicament aquestes són les grans novetats que es veien amb aquesta filtració. O sigui, sí que es va filtrar també el tema de que eren una parella els protagonistes, que eren una espècie de Bonnie and Clyde. I òbviament els gràfics que són una passada, tot això, no? Però a nivell de jugabilitat, a nivell de què ens aporta de nou, més enllà d'uns gràfics increïbles, doncs bàsicament són aquestes coses. Tampoc no és que sigui... Amb el que ha fet espero que no surti a la presó en molts anys. Gravíssim. Perquè gravíssim, no? Gravíssim. I bàsicament la història és que aquest noi, que com que ja és major d'edat es pot dir el seu nom, Anton Kurtag, dic el seu nom perquè es veu que hi ha un altre menor que està involucrat també en aquest cas i de moment, com que aquest noi té 16 anys, no es pot dir el seu nom i ha estat internat només per 18 mesos. Però bueno, els condemnats són aquests dos. Llavors, què passa? Que aquests dos nois joves, 18-16 anys, formen part d'un grup de hackers que es diu Lapsus. Aquest grup de hackers ja era conegut per als mitjans de 2022. Sobretot l'Anton, va ser detingut com a líder d'aquest grup per haver hackejat Uber, Nvidia, British Telecom, amb un total de pèrdues que s'estimava al voltant dels 10 milions de dòlars. I llavors dius, hòstia, aquesta gent, o sigui, sorprèn perquè eren gent molt jove, però a més atacaven a grans empreses i se'n treien grans beneficis. Nosaltres com a podcast d'esquerres diríem, hòstia, el Robin Hood o roba els rics per donar-ho als pobres, què feien? No, ells compraven criptomonedes, o sigui, tampoc no. Però millor les donaven als pobres. Potser les donaven als pobres, les criptomonedes. Els criptopobres. Probablement tot el que guanyaven ho portaven a casa. Però clar, tampoc no és un tema que sincerament a nosaltres no ens interessi. Hem de rascar per aquí, diem si hi havia alguna cosa així de justícia social, de revenja... Home, sempre és una mica de justícia social, òbviament, robar les grans corporacions. Sempre està bé. Això sempre està bé. Això estem a favor. És una pena que no tinguin una ideologia més similar a la nostra, aquests xavals. Exactament. Perquè primer seria el futur i després des d'aquí els hi podríem enviar una salutació més càlida de la que els enviem ara. Correcte. Bueno. O sigui, fotre a Uber, fotre a British Telecom, fotre a Rockstar Games, doncs estem a favor. Però bueno. El tema aquest de que els pirates siguin o no de la nostra corda, jo penso que també és un espai en el que es formen i que molts... Aquesta gent són xavalets que potser després sí que... Ja, es converteixen en alguna cosa. A mi, de fet, aquest tema em recorda molt, no sé si coneixeu el cas del Aaron no sé què, és que no me'n recordo ara, l'anomenat com a Internet Own Boy. Hi ha un documental a YouTube que parla de... És el que va fundar Reddit, és el que es va inventar Reddit, és el que es va inventar l'RSS, el botó. Era un geni de la informàtica que es va acabar suïcidant després de que el perseguissin perquè ell, diguéssim que va ser un dels... Aquest sí que estava ficat en tot el moviment de software lliure i és el primer... Aquí hi ha alguna cosa on rascar, no? Sí, algo que ens interessa més. Sí. En aquest cas que estava explicant nosaltres, bàsicament s'ho estaven gastant per comprar criptomonedes i holdear. Con cojones. Con cojones. Vale. Sí. Yo he holdeado con cojones.
I llavors la cosa, el tema també sorprenent d'aquesta notícia és que, òbviament, ells van ser detinguts el 2022 per al hackeig, bàsicament a Uber, Nvidia i a British Telecom, van ser detinguts, i llavors quan se'ls va intentar jutjar, per començar eren menors d'edat, i a més es va sortir a la llum que aquest noi, l'Anton, és autista sever, que això encara no ho havíem dit fins ara. Té un autisme, però sever, de l'hòstia. Llavors aquí també podríem parlar del tema d'aquest tipus de gent com se'ls ha de tractar en aquest tipus de casos. Però la qüestió és que no va ser poder jutjat, però sí que va ser detingut i va estar en vigilància detenció domiciliària. I se li va prohibir l'accés a internet. Vale? I va al segon cop... Exacte, i aquí és on anava ara. El segon cop, quan ara... Per què estem parlant d'això? Perquè ha hackejat a Rockstar. Com va hackejar Rockstar si havia estat detingut una vegada? Des d'on ho va fer? Va ser hackejat, ho va fer-ho des d'un hotel on estava ella en reclusió i on estava vigilat les 24 hores al dia. Sense accés a cap ordinador? Exactament. Ho va fer a través del mòbil i a través del Fire Stick de la televisió que l'hotel... Que és com un petit ordinador. Exactament. I llavors el tio va poder connectar les dues coses i a través d'això va entrar dintre Rockstar, va robar-los 90 vídeos, va demanar que es posés en contacte amb ell a través d'un canal de Telegram on suposo que demanaria un rescat com van fer amb totes les altres empreses i no va arribar a passar això, el van acabar detenint, el van acabar identificant. Però bueno, ja estava detingut. Ja estava detingut. Ja per això ara l'han ficat en un centre psiquiàtric de per vida. De per vida. A veure, 18 anys. El que li han fet a aquest xaval és horrible. És horrible i més quan... Perdoneu, jo no sóc tan d'esquerres com vosaltres, ja sabeu que jo crec en l'esforç, però... crec que el que li ha passat a aquest noi no és de manual. I dir una cosa també, no? Que crec que... O sigui, Rockstar projecta una imatge d'un joc en el que contínuament fas coses il·legals, però el primer cop que li fan una cosa il·legal a ells es posen com es posen, però escolteu, fem el joc de les germanetes de la caritat, no treguis el GTA 6, treu el com es deia, la monja aquella... Forcades. No, l'altra, la internacional. La Sor Maria Caram, la de Messi. No, les d'aquí no, ell diu la... La de la Índia. La Teresa de Calcuta. Treu el Teresa de Calcuta 6, no treguis el Gran Theft Auto. Potser podem parlar si vols, però tampoc no... Bueno, però em refereixo... Teresa de Calcuta era una d'aquestes fanàtiques cristianes que no els hi donaven analgèsics als malalts i volien que morissin en el dolor de Crist i tal. Una cosa molt xunga, però s'han sortit coses molt xungues. Sí. Pues no el Teresa de Calcuta, treu algú, no? Gallardo, enteris vostè del que parla... Clar, perquè també no, que no és Gallardo, vostè, perdoni. Bueno, però sí, és el tesoptiu, no? Sí, però es dirà Gallardo, no? Però poc li corre sang Gallardo. Es diu Quim Faresta Gallardo. No ho sé. Per quin cantó és? Per quin cosí? Bueno, deixeu. Total. Sí, no, doncs a veure, sí, fatal. O sigui, terrible i... El resum seria una mica molt malament com a Rockstar. Sí. Aquest seria la conclusió. Bàsicament, sí. El GTA 6 se'l comprarà de puta veia. Exactament. Sí, nosaltres no el pensem comprar. I esperem no treure res més de GTA en aquest podcast, el qual a mi no els pròxims 5 programes. A veure, també s'ha de dir, i és culpa meva que el vaig voler portar al primer programa, però dins del món dels videojocs és un fenomen. Segur que portarà coses, segur que hi haurà polèmiques, hi haurà movides... A part dels números, els números seran el més venut durant... De fet, aquests dies en els podcasts de videojocs que escolto parlen, perquè també escolto podcasts que no són el meu propi podcast, tot i que avui m'he sorprès a mi mateix escoltant-me el meu propi podcast al tren, parlaven de les xifres, i clar, són espectaculars, o sigui, el van treure per la Play 3, saps? I encara, em sembla que no sé quins rànquings, encara està entre els 10 primers que es ven, totes les setmanes es ven. Els incels han de poder jugar alguna cosa.
Exacte. Quan es passen la lliga del FIFA han de poder jugar a alguna cosa. Bueno, hi hem el jugat, la també hi hem campanya jugat del nosaltres, Call of hem fet unes quantes hores de vicio amb el Rockstar, amb el GTA, Evidentment, perquè tots sí, va. tenim comportaments tòxics. I és molt millor vehicular-los a través del videojoc que hi hagi més matances a col·legis dels Estats Units. I escolti, vostè quan era youtuber, bàsicament els seus seguidors devien ser incels, no? D'aquests que creuen que amb l'esforç s'arriba a tot arreu. Jo no jutjo la gent. Molt bé, molt bé. Bé, doncs, continuem amb els temes del dia. Avui, doncs, clar, tenim dos grans absències, o sigui, no ha vingut ni tan sols el Víctor, no ha vingut l'A. Gallardo, no ha pogut venir, ja ens han fet una mica de 5 cèntims de per què, però per què exactament no ha pogut venir l'A. Gallardo? No sé, som família, no parlem. Però m'ha dit que era un tema interseccional, el que sigui que vol dir això. Ja. No sé com un mal de panxa pot ser interseccional. Es troba millor, si és el que vol saber. Vale. Llavors, ara, si et sembla, agafaré el micro Ha portat vostè un tema, Sí, m'he preparat, el meu tiet em va demanar que preparés un tema i, bueno, primer de tot, com que no m'heu presentat, doncs em presentaré jo mateix, no? No, és que t'has presentat tu aquí de cop i volta sense dir ni asa ni bèstia, tio. Sí, no sabem ni qui ets, no sabíem ni qui ets fa 10 minuts. Ara ho sabreu. Potser algun de vosaltres em coneix. Abans de la pandèmia vaig intentar molt fort ser creador de continguts, però malauradament no ho vaig aconseguir. Era un dels 30 millors jugadors de Valorant que vivien en soterranis a Madrid. Em llevava a les 5:30 del matí, m'esforçava molt, tenia clars els objectius, i tot i així no ho vaig poder. El meu origen em va jugar una mala passada. Soc nascut a la Ràpida i se'm notava molt quan feia directes. Podeu entendre que insultar algun castellà amb accent del Delta et pot convertir en un mem. Després d'un temps de reflexió, he decidit rellançar la meva carrera. I per fer-ho, he pres dues decisions. Estic aprenent a parlar castellà estàndard, per oblidar l'accent, he decidit viure 2 anys a Barcelona i, com veieu, he perdut el meu bonic accent del sud. I començaré un podcast, és a dir, un podcast aquí amb vosaltres. Però esperi un moment, aquí nosaltres no estem buscant, no estem contractant, No sabem si el trucarem, però bueno, continuï. Avui us porto una nova secció. Estrenem la secció farèstega, la secció indòmita, sense domesticar, salvatge. Hem provat una sèrie de jocs de gran estratègia i no hem jugat de la manera habitual, normativa, no. Hem tirat pel dret i convertit aquests jocs en una altra cosa. Parlo en plural però he jugat jo sol, és una mania de creador de contingut. Llavors ara us explicaré els jocs, faré un petit resum per la gent que com jo no sap de què van i explicaré com he jugat jo. He jugat al Hearts of Iron 4 amb un mod que es diu Road to 56, camí del 56 per la gent que va estudiar a l'ESO com jo. Aquest joc aquest mod amplia la línia temporal del Hearts of Iron, que acaba al voltant del 49, l'amplia fins al 56, afegint tecnologies, allargant una mica l'arbre d'investigació i, doncs, permetent allargar el joc, cosa que a mi m'ha anat molt bé. Recordem, Hearts of Iron és un joc sobre gestió de l'economia, la producció per poder fer la guerra. La part militar és la principal, podem crear exèrcit al nostre gust, modificant-ne la composició, afegint aquell nou vehicle que acabem d'investigar o més artilleria. És un joc complex, sense arribar a ser el Gary Grigsby's Guerra a l'Est, que és el joc més complicat de guerra. És un joc que un altre dia ja en parlarem, si voleu, que vindré sovint a aquest programa. Ja ho veurem. Quan considerem que estem preparats, podem declarar la guerra a mig món o, si juguem amb els aliats, podem esperar que ens la declarin. Jo l'he convertit en un joc de construcció, paciència i modelisme. He intentat tenir una economia balancejada, on les fàbriques civils i els béns de producció no siguin escassos a pesar d'estar a les portes o enmig d'un conflicte, que si fos real seria la 6ª gran extinció del planeta. He buscat i hi ha hagut 5 grans extincions. Una de les coses que més m'agrada és crear i observar els exèrcits, la seva composició, esperar que el nou material arribi a totes les unitats. Intentar copiar algunes unitats històriques. Dedico molt de temps a nombrar els diferents exèrcits i flotes, posant-los amb el comandant que tenien.
a crear la infraestructura necessària per a aquell atac que no arriba mai. Quan finalment ho tinc tot preparat és massa tard i el joc acaba. Només li posaré un pero a aquest fantàstic joc, que no es poden fer desfilades militars. M'agradaria poder triar la música i que sortís una cinemàtica on tot el teu exèrcit passa per davant de la càmera amb els diferents uniformes, armament, matisos. Aquí llenço aquesta proposta. Llavors, jo he jugat així, el Hearts of Iron, digues. No, és interessant, no? Perquè el seu tiet, doncs, que intenta desenvolupar videojocs, li pot proposar això, un videojoc de desfilades militars. No està gens malament, un videojoc de desfilades militars. És bona idea, el que passa que com que som família, quasi no ens veiem, segurament el veieu més vosaltres. Vale. Llavors, continuo. He jugat també a l'Europa Universalis 4. Aquest joc... És curiós, però són els jocs que juga el Víctor, no? I són els jocs que juga a Punt Gallardo, també. Sí, i l'Oberto Naranjo crec que juga els mateixos. També li agraden, no? Sí, és molt... Hòstia, és curiós, això. La vida són coincidències, amics. Sí, és un pañuelo. És un pañuelo. Llavors, a l'Europa Universalis 4, per la gent que no hagi jugat mai o que no hagi vist jugar, gestionem un regne durant l'etapa final de l'edat mitjana a la modernitat, governant-lo en el procés de convertir-lo en un estat modern. És un període de canvis, de descobriments que senten les bases del món actual. Aquí la construcció i les guerres, tot i ser importants, no són la base del joc. Per mi ho és la diplomàcia. I si jugues com jo, els matrimonis entre cases reials. Aprenent dels Habsburg, és com titulo jo aquest joc. Així he convertit aquest joc en un de matrimonis on emparento la meva dinastia amb qualsevol dinastia sense hereu i espero heredar el país o directament o fer-ho en una única guerra. Això implica guardar i carregar la partida quan les coses no van com vols. Sí, jo no jugo en el mode Iron Man. Quan estic a punt d'heredar un tro i als 67 anys aquell rei a les portes de la mort té un fill, em desespera i carrego altre cop la partida, convertint-la en un bucle que pot durar hores. Puc arribar a guardar una partida unes 17 vegades a l'any. És a dir, que serien unes 17 vegades cada 15 minuts. En un joc que dura 400 anys. No mencionar que estic tan pendent de matrimonis i herències que no faig res més. Desatenent altres aspectes del país, perdent oportunitats, fins que sóc massa dèbil per fer front als rivals i quedo relegat a una potència secundària, en el millor dels casos, i haig de carregar aquella partida que he deixat 20 anys anterior en la que he perdut aquell matrimoni amb Dinamarca. Però per ser així s'ha de ser molt sistemàtic, a l'hora de fer els guardats. Posar autosave o el que... No. Explicar molt bé en quin moment estàs, quines són les teves intencions. Això el Víctor en sabia, ho feia bastant. Tinc títols de partides que són més llargs que el text que he portat aquí. D'acord? Llavors, també he jugat al Crusader Kings 3. Aquest joc, per la gent que no ha jugat, és el més semblant a l'edat mitjana que he vist, si ho veiem, Afganistan i la Ràpita. Sobretot un poble al costat de la Ràpita que es diu Cava. Els vincles personals, les aliances, la piràmide de jerarquies, els estaments socials... No havia entès com funcionava el feudalisme fins que he provat aquest joc. És interessant veure com a cada joc, a cada període històric, la guerra té certes particularitats. En aquest els exèrcits són petit i cars, lluny de mobilitzar centenars o milers d'homes dels jocs anteriors. També la manera de fer la guerra. Les batalles poden ser decisives si el nostre enemic comanda les tropes i el capturem. Els setges de castell són claus i podem agafar hostatges. En la darrera expansió hem profunditzat en les relacions personals. Ara podem convocar grans tornejos, viatjar pel nostre regne i llimar diferències amb els nostres vassalls o aprofitar les visites per eliminar-los. I això he fet. En comptes de fer el que el nom del joc suggereix, conquerir la costa de Palestina en una santa croada, m'he dedicat a fer un Sims medieval, on em dedico a millorar les meves possessions per poder pagar-me les festes, peregrinacions, tornejos i conspiracions, on passejo per un regne que només té conflictes interns, intentant evitar la darrera revolta a base de concursos d'arc, justes i concursos de llírica. Està molt bé. Molt bé, i precisament l'aspecte del Crusader Kings que a mi m'agrada molt és rolejar, que és això que deies tu, que tu pots realment agafar el teu personatge i això, fer-lo, pues, per exemple, anar de peregrinació o que es torni un obsessiu de no sé què, i el joc dona molt per anar introduint noves característiques del personatge, traumes, és un RPG amants. medieval. Sí. Bueno, és molt més de gestió que RPG, però té un punt RPG que està molt guai. A mi és el que m'ha agradat més. És GestRPG? Què?
Gest RPG? Gest RPG? Gestió més RPG. No sé. I, finalment, el Total War 3 Regnes. Durant les ofertes de festes he comprat aquest joc recomanat per un amic. Per 5 euros més he comprat tots els extras. Eren diverses expansions. Quina sorpresa la meva quan em poso a baixar-lo. Doncs no acabava mai. Comprovo que li queda i el joc ocupa 100 gigas. 100 putes gigas! Encara s'està baixant i si algun dia acaba, faré la ressenya. 100 gigas? Fins aquí, amics i amigues del programa. Recordeu mantenir-vos salvatges. Quin farèstec. Bé, doncs continuem amb els temes que hem portat avui, que ara em toca a mi, no? I us he portat el següent. Avui volia explicar-vos una relació improbable, tan improbable que es fa difícil de creure. Aquests dies de Nadal vaig estrenar la nova entrega de Super Mario Wonder, llançat el passat 20 d'octubre per la Nintendo Switch. El joc en si, doncs no en parlarem ara, no podia ser, com no podia ser d'una altra manera, és una altra obra mestra de Nintendo, un plataformes amb un disseny de nivells polidíssim, divertit fins a dir prou, amb unes animacions fantàstiques i sorpreses a cada pantalla. No sé si heu vist les ressenyes, té un 93 a Metacritic, em sembla. Ha tornat, diguéssim, al Mario en 2 dimensions, és una passada. Doncs bé, resulta que han implementat un mode online clarament inspirat en els Souls. No és conya, així és com he trobat la manera de parlar de Dark Souls a través del Super Mario. Esclar que l'online de Super Mario Wonder representa un gir més familiar, més càlid respecte a la fórmula de Miyazaki, però podríem dir que clarament s'hi ha inspirat. I ara us explico per què. No sé si sabeu com funciona l'online dels Souls. Hi ha diversos components. Primer, els jugadors poden deixar notes al terra, cosa que es feia inicialment per assenyalar secrets a altres membres de la comunitat, com ara una paret màgica que desapareix quan la colpeges, no? Perdona, això és una mecànica que també passa a la Volta a Catalunya, no? Sí. Clar, perquè escriuen a terra les movides. Sí que no és exclusiva del Dark Souls. No, potser no. En el món del ciclisme potser ja sí. Gràcies. Bé, doncs això, bàsicament una de les més és aquesta, no? De golpejar la paret hi ha un secret. O la proximitat d'un enemic i els missatges sempre són composant lletres perquè la gent no pugui posar no sé, coses malsonants, diguéssim. Com vamos perico. Sí, bueno, és una combinació de lletres de paraules ja fetes. I per tant, doncs, per exemple, et podien indicar davant es troba un enemic dèbil a tal element. O la gent troleja amb aquestes notes? Clar, les qüestions és que aquestes notes han anat sent progressivament usades com a forma de burla i per trolejar. I ara, tu quan jugues a l'Elden Ring, ja no hi ha aquell sentit, perquè el joc ha passat de ser de nínxol a ser un joc global, i ja no hi ha aquell sentit d'acompanyadisme, que tu senties l'acompanyament de la gent a les notes. Ara el que hi ha és troleig 100%. Sobretot. I per tant, enganyant els altres jugadors. Per exemple, és molt típic el tema de salta per aquí, sota hi ha un tresor. Perquè hi ha molts salts que tu fas al Dark Souls que no acabes de veure bé i veus una plataforma, però pot ser que sigui una plataforma que pots aterrar o et caus al buit. Però això ja hi havia l'NPC aquell que ho feia, no? Això com es deia aquell del que Parches l'immortal, l'irrompible. Sí, però Parches t'ho fa directament, és una cinemàtica i Parches et tira, no? I aquí són els altres jugadors que reprodueixen això. En tot cas, en l'online el que destaquen més enllà d'això, que jo soc desactivar-ho perquè no m'agrada veure una cosa tan ben dissenyada amb tot de ratllotes a terra, la veritat. Destaquen les presències fantasmals d'altres jugadors, que prenen la forma informativa, cooperativa o antagonista. Les presències informatives és que quan estem jugant podem veure de tant en tant formes dels altres jugadors que han estat fa poc per aquella zona i veiem com han mort. Són les famoses taques de sang, que és una manera d'anticipar-nos i saber què ens trobarem davant. Si tu ja veus un fantasma que s'acaba de morir, dius, ojo, perquè aquí hi ha alguna cosa molt a prop. Solen presentar-se de forma vaporosa, mig transparent. És un fantasma, per això se li diu, es coneix com a fantasma. Les presències antagonistes són una de les coses més estressants que et pot passar amb un Souls o amb un Souls-like, que és quan rebem un missatge a la pantalla de que algú està envaint el teu món. Això significa que un altre jugador pretén eliminar-nos, però no sabem on està. O sigui, tu reps aquest missatge i pot aparèixer per qualsevol racó. O pot esperar-se en un lloc que sap que tu que passaràs per allà. I sol, a més, la gent que en sap una mica, atacar aprofitant elements de l'entorn que ens dificultin defensar-nos. O sigui, tu estàs del chill fent la teva partida? Del chill mai estàs jugant als Souls, però sí. I de cop t'apareix invasió. I tu ja saps que per allà hi ha algú.
Hòstia, jugador professional. Però tu quan crees la teva partida online... Tu no crees partides online en el Souls. En el Souls tu estàs connectat online o offline. Ja està. Si estàs online, et poden envair. Hi ha objectes que amb el lore i tot serveixen per expulsar qui t'està envaint. Però clar, has de tenir-lo posat allà. Per tant, pot aparèixer per qualsevol lloc. I normalment t'esperen on? Amb un pont per tirar-te, amb d'allò, o al costat d'un enemic xungo, perquè a més hagis de combatre amb l'enemic xungo i ell, etc. O sigui, hi ha gent que entra a jugar als Souls i el que es dedica és a ficar-se a un pont a esperar que passi algú. Sí, amb els seus amics. I estan allà. Perquè a més pots anar amb Me l'imagino allà amb el mando. Sí. Què has fet l'última mitja hora? Estic aquí esperant. Sí. Però bé, que normalment quan tu envaeixes ja et posen en un lloc en què la persona està a punt de passar. Es presenten aquests en la forma de fantasmes d'aura vermella, en els clàssics. Però jo el que vinc a parlar-vos avui és del mode cooperatiu. És ben conegut que per sortejar la dificultat d'aquests jocs, molts jugadors el que fan és invocar altres jugadors en la forma, en aquest cas, d'un fantasma d'aura blava. Generalment passa abans d'un enemic final. És generalment quan la gent invoca a un amic o a un desconegut abans d'un enemic final o per acompanyar-nos al llarg d'una zona. Hi ha gent que li agrada jugar així. Tots els que heu jugat en mode cooperatiu en un Souls sabreu que és un moment màgic, no? Un complet desconegut, de forma fantasmal, amb qui apenes et pots comunicar amb gestos i accions, t'ajuda i després desapareix com si res hagués passat. Miyazaki va explicar en una entrevista a Eurogamer el 2010 com se li va acudir aquest sistema. Us tradueixo de l'anglès, no del japonès, òbviament. Diu Miyazaki. Em poso nerviós, encarno Miyazaki. Diu, l'origen de la idea és una cosa que em va passar quan el meu cotxe va parar-se de sobte en una pujada durant una tempesta de neu i va començar a relliscar cap avall a poc. El cotxe de darrere meu va quedar-se encallat i de sobte un conductor més enrere va aparèixer del no-res, imagineu-vos una tempesta de neu, i va començar a empènyer el cotxe de darrere meu. Aleshores vaig pensar, ja està, així és com arribem tots a casa avui. Quan em va tocar a mi, tothom va començar a empènyer el meu cotxe i després van desaparèixer. Tots van tornar als seus cotxes i van desaparèixer enmig de la tempesta. Però la qüestió és que enmig de la tempesta ningú de nosaltres va poder parar el cotxe per agrair el gest. Ens haguéssim quedat atrapats de nou, no? Els cotxes haguessin seguit relliscant. Tornant a casa, em preguntava què hauria passat amb el cotxe que estava darrere del tot de la fila i em vaig començar a preguntar què passaria si em trobés de nou amb aquella gent en altres circumstàncies. Podríem fer-nos amics? Ens cauríem bé? Potser no ens caiem gens bé. Podríem anomenar el que va passar com una espècie de connexió o d'assistència mútua entre persones en un estat transicional. Estranyament, aquell episodi fugaç, tinc la pelladina, es va quedar al meu cor durant molt de temps, i atenció, tal i com les cireres en flor que tant apreciem els japonesos. És a dir, ajudar-se entre desconeguts que apenes es coneixen entre si. I vet aquí... Puta societat malalta, per això, perquè això que has descrit de la tempesta aquesta probablement passaria a Japó i a pocs llocs més, sí? No? Aquest tipus de cooperació sense esperar res a canvi Bueno, clar, si estan tots atrapats en la mateixa d'allò, si no em penja el davant no passa tampoc. Però pensava, són gent que el mateix pot escriure una cosa tan poètica com això, que pot ajudar a l'altre sense conèixer-li, sense esperar res a canvi, però al mateix temps et poden fer bullying a la feina fins al punt que et suïcidis sense cap mena de problema. O si ets una noia adolescent, et poden perseguir i violar a qualsevol racó de Tòquio i no passarà res. Bueno, una societat té molts matisos, no? No obstant, jo crec que aquí el més important és adonar-se que el teu estimat... Miyazaki. El teu estimat Miyazaki de nom. No mira la previsió del temps abans d'agafar el cotxe. Ni porta cadenes. Ni porta cadenes, igual que la resta d'amics temporals que va fer. És important, amics, i us donaré un consell, si sabeu si pot nevar, que reviseu la previsió del temps i sempre portar cadenes si viviu al Japó, per exemple. Aigua i una manta. En zona de muntanya. Aigua i una manta. I una llibreteta per apuntar aquelles idees màgiques. Bé, doncs us volia explicar bàsicament què té a veure això amb el Mario Wonder, no? Al nou joc de Nintendo, a cada pantalla hi ha 3 o 4 persones més jugant que els veiem de forma fantasmal. Són aquests fantasmes, no? Vaporosos, darrere fons, i que, com passen els Souls, el seu moviment està allà per donar-nos pistes de com arribar, en aquest cas, a certes plataformes, no? Perquè tu veus el fantasma i dius, hòstia, com ha arribat allà? I llavors comences a provar coses i tal, està molt ben pensat. O com agafar les monedes liles, que són estan molt amagades. I aquí el que ha fet Nintendo, com a cooperatiu, és que si morim, podem ressuscitar si toquem a un altre jugador present en aquella pantalla que estigui viu. Vale? Tenim pocs segons per moure el nostre fantasma
i anar-lo movent, que es mou molt a poc, fins a tocar un jugador que està viu, i llavors tornem a la vida. Vale? És una mecànica de comparatiu. Doncs bé, el que em va passar és que en iniciar una pantalla, un altre jugador a prop meu es va morir i es va tornar fantasma. Jo el tenia allà davant, però aquell jugador ni tan sols sabia que podia tocar-me per ressuscitar. Així que vaig anar jo a ressuscitar-lo. Això també ho fas, no? Perquè la partida és molt dinàmica, llavors tu veus un fantasma i dius, doncs ja salto jo. Saltes i el ressuscites. Per la manera de jugar em va semblar que era un nen o una nena petita, perquè no era molt hàbil ni sabia molt bé el que estava fent. Vaig pensar, però això és un nen petit. Clar, jo generalment hagués anat al meu ritme, però allò em va tocar i vaig decidir quedar-me al seu costat per ajudar-lo a ressuscitar cada vegada que ho necessités, que era constantment, perquè el mataven constantment. Però va ser divertit, va ser molt guai, o sigui, vaig reduir el meu ritme i d'aquesta manera vam fer junts tota la pantalla, són pantalles curtes. Va reduir el seu ritme. Sí, perquè al final... Pim, pim, pim. Ets molt bo jugant al Mario. Home, el Mario va ser el meu primer joc. No, soc normal, però bueno, un Mario pues, ja està fet per totes les... De fet, els Marios estan molt ben ajustats perquè tothom hi pugui jugar i el més difícil sigui molt difícil. O sigui, tenir totes les estrelles, en aquest cas, no són estrelles, són llunes, no? Bueno, total, quan finalment tots dos vam llançar-nos al banderí final, com en els clàssics hi ha el banderí final, li vaig fer un gest de somriure, que es fa amb el botó X, no? Que és un somriure, i ja està. I aquest moment de col·laboració pues, es va dissoldre en els servidors i ja està. I va ser un moment molt bonic que vaig pensar... Que, de debò que és bonic, perquè és aquest tipus de multijugadors en els que no hi ha una comunicació, sinó que ets realment el personatge i et pots expressar d'una manera així com molt llunyana, és una cosa molt bonica. No, està molt bé. I abans d'acabar, us volia advertir d'una cosa més sobre el sistema online dels Souls, i és que, com tot en aquesta saga, està perfectament integrat en el lore del joc, no? I pensareu, què és això de fantasmes vermells, fantasmes blaus, això, quina porqueria és. Doncs la qüestió és que, per què ens maten en els Souls i podem tornar a intentar-ho? Doncs perquè els nostres avatars, els Souls, són bàsicament no morts, són no morts atrapats en un cicle constant de mort i resurrecció. Per tant, això encaixa amb el lore. Per què hi ha altres jugadors en aquest món si som els no morts escollits? Perquè som els no morts escollits. Doncs perquè encara no ho som. S'ha de demostrar que siguem els escollits. Mentrestant, tots els jugadors de Souls són no morts que busquen ser el no mort escollit, no? I tenen el mateix objectiu. Tot això està molt bé. Però com expliquem que els jugadors ens ataquem i ens defensem entre si sense cap mena de criteri, no? Perquè tu deies això, no? Del plan, no, avui he estat esperant en un pont. Però no esperes en un pont perquè és la teva manera de jugar. Esperes en un pont perquè pertanys a un pacte o a un jurament que serveixen per agrupar els jugadors online sota alguna causa relativa al lore dels Souls, no? Pues com ara la Blanca Via, els Guerrers de la Llum Solar o els Sentinelles Blaus. El joc ens empeny a jugar així, a jugar dintre de faccions, oferint millors recompenses, fragments de lore, peces d'equipament exclusives, tot explicant alhora per quina raó els jugadors s'enfronten entre si o s'ajuden entre si. I fins aquí el tema Souls, que com cada setmana sembla que portaré un tema Souls. No, quan hagi dit les coses que que tinc així doncs, més a dintre, ja suposo que podré canviar de tema. Aquest podcast es podria dir Dani i el Souls. Souls Malet. Souls Malet. Doncs m'ha semblat superinteressant, company. Sí? T'ha semblat interessant? Sí. Bé, doncs passem ja cap a... Estem arribant a la recta final del programa i anem a fer alguna recomanació. Què ens has portat, Uri? Doncs la recomanació que porto jo avui és una recomanació que la faig anticipada, recomanació anticipada. Encara no hi he jugat, però sé que m'agradarà. És el nou joc on participa Conrad Rosset, que va ser el creador del videojoc Gris, que a mi va ser un videojoc que em va encantar quan vaig jugar, per l'ambientació, per la música, per el tema, per què no, i llavors ara ha fet un nou joc, o ha participat en un nou joc que es diu Neva. El joc ja va sortir, em sembla, al maig o així, vull dir que ja es pot jugar segurament, m'ho miraré, no? Sincerament no ho sé, però és un joc que té molt bona pinta. Sembla que, així com el Gris era un joc més de plataforma i resoldre puzzles estrictament, aquest incorpora, pel que he vist en el vídeo, potser inclús una mica més de lluita, una mica més actiu en aquest sentit, però bueno, l'estètica i la música i tot això té molt bona pinta, per tant, hi jugarem i ho recomanarem. I estic rient perquè estic ara al Twitter de Conrad Rosset, estic veient l'anunci que feia, que participava en aquest videojoc, i el primer comentari és d'un tal Jordi Wild que posa ole, ole. Sí, home, Gris va ser un bombazo, no? Jo diria que va ser l'any en què també va sortir el Blasphemous i va ser un any en què els videojocs espanyols van tenir moltíssima projecció.
entre el gris i el blasphemous. I de fet ara estava llegint aquí que finals del 2018 era i va vendre 2,5 milions d'unitats gris, i ara, això és una notícia una mica antiga, potser ha arribat als 3 milions d'unitats, que sempre per un joc indie doncs, arribar al milió ja és algo fort. Doncs jo el tema de les recomanacions, el meu tiet no m'ha explicat res i no porto res preparat, però no obstant m'agradaria als oients del programa, que si voleu després podem llegir els 15 noms de les persones que ens han escoltat. Passarem llista. A recomanar a la gent que porti sempre cadenes al cotxe quan surt, que porti una manta, que porti aigua i sobretot que abans de sortir miri La previsió del molt temps. important. Clar, si no podrien ser els propers revolucionaris que revolucionen el món de l'online, no? Efectivament, la teva deixadesa et pot convertir en un geni. Perquè, com tots sabem, en xinès crisi i oportunitat és la mateixa paraula, oi que sí, Gallardo? Farestac. Quin farestac? Gallardo és el meu tiet. Oi que sí, senyor Farestac? Sí. Bé, doncs, per tancar, doncs, faré la meva recomanació ràpidament. A veure, us explico. Jo no sóc molt fan de Star Wars, vale? Vaig veient alguna coseta de l'univers expandit i tal, i de fet el Mandalorian a mi no em va atrapar massa, i s'ha de dir a més que Disney Plus comença a marejar bastant de com està agitant tota la franquícia d'un cantó cap a l'altre, que no se sap ben bé, ha estat pagant tiros per tot arreu. Ara bé, a finals del 2022 van llançar la que per mi, i en realitat per tota la crítica, és una sèrie excepcional, que és Andor, que és bàsicament una preqüela d'una preqüela. És l'aventura formativa de Cassian Andor, un dels herois revolucionaris que apareix a la preqüela de les pel·lícules originals, que és Rogue One, una pel·li del 2016, que connecta directament amb aquesta sèrie, que és la que vinc a recomanar-vos, i on s'explica bàsicament doncs, tot el que va passar, tots els revolucionaris que van haver de morir per poder fer arribar els plànols de l'Estrella de la Mort a mans dels rebels. És una mica la preqüela de tota aquesta història de com acaben els plànols a mans dels rebels. És una sèrie que, per dir-ho ràpid, no sembla Star Wars per la maduresa que demostra en la construcció i profunditat dels personatges, de l'univers de la saga. Mai heu vist el funcionament íntim de l'imperi amb aquest detall, o sigui, incloent relacions laborals i afectives, els dubtes i les pors dels rebels, les contradiccions dels polítics que composen el Senat. Per dir-ho clar, d'una manera una mica així, és que és Star Wars sense l'etiqueta de producte familiar. Que no tinc res en contra dels productes familiars, però s'agraeix de tant en tant una miqueta més de complexitat i que no sigui sempre la mateixa cosa així superficial d'acció i aventures. I tot això sense oblidar-nos de l'acció, que de fet està rodada de forma magnífica, amb una tensió que es va construint a foc lent, amb la missió principal, diguéssim, dels protagonistes, que la van... És com la típica missió aquesta que has d'anar preparant i saps, repasses, hi ha entrenaments i tal i qual, a veure com sortirà, totes les pors de com sortirà. Està realment molt bé, us la recomano molt, aquesta d'Andor. O sigui, sense haver-la vist, pel que has explicat, podríem dir que les 3 trilogies, no? Si féssim un símil, les 3 trilogies de Star Wars serien El Senyor dels Anells, on s'explica una mica el món, però sense aprofundir en el funcionament, en les institucions, en els vincles, en les persones, en les motivacions. I aquesta sèrie seria Joc de Trons, on veus rodar els engranatges interns del regne i, per exemple, jo recordo una escena a la primera temporada de Joc de Trons que diuen, bueno, és que la corona té pocs diners en aquest moment, potser haurem de demanar un préstec, que són en la fantasia clàssica, no t'imagines el puto Legolas o el puto Elrond rebuscant el moneder per pagar un tallat, saps? Fent cua a caixa d'enginyers. A caixa seria a caixa d'elf, no? Caixa d'estirats, el teu banc elf. Sí, a veure, aquesta comparació a mi em regira l'estómac una mica, però entenc per on vas. O sigui, sí que El Senyor dels Anells és una cosa que s'estructura més a través de l'èpica, del relat èpic, i Joc de Trons sí que va més al fang, i al anar més al fang doncs sí que apareixen aquest tipus de coses, no? Amb més facilitat. Però bueno, en tot cas no sé si es podria comparar. No la compres. No la compro. Em sap greu, i ja el trucarem perquè no sé si ens ha agradat molt la seva presència al programa. Però bé, bueno, jo
Estic molt content d'haver vingut. Moltes gràcies per haver insistit en convidar-me i em passaré per aquí sempre que vulgui. Bueno, ara canviarem el pany, no? Exacte. Probablement. Estic molt apantat perquè ha aparegut dintre de casa meva. Moltes gràcies per tot i recordeu mantenir-vos salvatges. Quin farèstec. I manta i aigua, cotxe. Sí. I bueno, nosaltres seguiríem aquest programa fins a l'infinit, però jo me n'haig d'anar, he quedat per tocar la bateria.